Avui presentem el primer llibre d'una col·lecció en si mateixa, que està dintre de la nostra aposta infantil, que es diu Helena en la seva globalitat, però que és el primer llibre d'una sèrie que es diu Uràlia. Té com a objectiu fonamental, dintre del conjunt de totes les seves activitats, la difusió de l'ètica i crear, conjuntament amb autors, il·lustradors i propostes que ens anessin arribant, llibres adreçats a la canalla que permetessin fomentar el diàleg entre pares i fills per debatre aquells temes de l'ètica tan senzills però tan difícils de vegades d'explicar com pot ser què és la solidaritat, què és la justícia. La missió de la Fundació realment és recuperar i difondre totes les cultures tradicionals orals de comunitats de països del sud. Nosaltres pretenem és que tots els infants puguin tenir accés a aquesta cultura universal a través dels contes. La primera destinació a la que estem treballant és Moçambic, fa 2 anys que estem treballant en aquest país. Aquí també estem fent un treball molt important. Al nord pensem que no es pot fer un treball al sud sense fer un treball molt important de transformació de mentalitat al nord. La voluntat de la tasca aquí realment és transmetre aquests valors universals que contenen aquestes cultures i que cada conte que compreu, fa que 36 infants de Moçambic puguin llegir també el mateix conte. Per mi, el dels contes és importantíssim i que cada país pugui tenir les seves arrels explicats en un conte, perquè és la manera de que els nens entrin en el món del llibre. Són històries fantàstiques, entenedores i ajuden als nens a despertar-los la imaginació, la fantasia. Creiem que aquest és el punt d'inici bo perquè aquesta curiositat sigui la capacitat que ells poden tenir d'afrontar les noves realitats, conèixer noves cultures i plantejar-se també la seva realitat aquí. El missatge que volem transmetre és regalar un somni, regalar un conte, cap nen sense conte.